presenta el combat més televisiu, els famosos contra les seves pífies, Presi APM. Avui Jaume Creixell s'ha cansat d'aguantar i no diu res. Sóc una persona tan sensible que no us ho podíeu imaginar, que veig el príncipe de les marees i ploro. Però, collons, la targeta del Llanguera és explosió. Jo tinc un altre batxiller. Com que tinc el batxiller del carrer, m'expresso com penso. Perdoneu l'expressió, però és que es parlo així. Si algú n'heu fes, li demano perdó. Però seguiré sent jo, encara que m'agafin i m'enterrin. I que els jugadors no em diguin més fill a mi, que sóc un gilipolla. No me n'arrepenteixo perquè en aquest moment les pensava dir i les tinc de dir. Si no les dies, tindria mal d'estómac. I mal d'estómac tens de prendre un protector. I jo de protectors en vull parte. És quan un se li enfren una mica els collons. A mi em fan els pebrots i tal. Tinc els pebrots que m'exploten ja. Cago un cony, ja per assentar-s'hi. El que ho entengui, ho entén. I el que no ho entengui... Pues escolta, obrirà la porta, agafarà la maleta. Agafarà la maleta i el fogó de petroli no pararà fins a Andorra. Estàs emprenyat. El que no li hagi compregarat avui al partit, que es compri una calavera i una pinta i, es faci la ratlla al mig. Pues una calavera no li pots fer la ratlla al mig. I vulgui calaveres que hi faci la ratlla al mig i se la pinti. Com cony li haig de fotre la ratlla al mig si no té cabell? I el que ho entengui, ho entengui. I el que no, el que jo sempre dic. Calavera, pinta i fer-li la ratlla al mig. Colla, que mira, aquí està la gotera. Aquí n'hi ha una altra. Aquesta gotera? Això està caient a trossos i que ningú vingui a arreglar. Fot tres setmanes que hi ha la gotera i t'he de posar uns calçotets perquè no s'embruti. Vaig obrir el calaix, tenia uns calçotets allà, de veritat. Deixeu-me detallar una mica això. Me catxin la mà. Se va haver un follón que no sabe on s'han metido. Va haver unes declaracions que van ser tot el que va portar que vosaltres es fitxéssiu amb mi. Se m'ha cansat, n'he cansat, d'aguantar i no dir res. Cansat de les injustícies. I diumenge no vindré a buscar la medalla, perquè no la vull. Quan vaig parlar amb la Camana, que és la mestressa, diu, tu per què cony no vas a buscar la medalla? I vaig anar a buscar la medalla. Perjudiqueu-me tots els partits que vulgueu. Me la porta fluixa. Quan vaig entrar al vestuari estava tothom plorant. I al sortir vaig sortir cremat. No sabia el que anava a dir. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Les monges, ho vaig dir sense pensar-ho, amb ella els hi demano disculpes. Bon Nadal a tothom. I ho entengui bé, si no, que es compra una calavera i una pinta i faci la ratlla al mig. La veu, gràcies a Déu, encara s'està aguantant. Collons, que hem de guanyar, hòstia! El loro, que no estamos tan mal! Esteu adormits! El que la dona no em deixa per la casa, tinc de parlar aquí fort. Quan veig que la meva dona es fot sèria, ja tremolo, perquè està una setmana que no em parla. Jugarà o no jugarà, això depèn de la meva dona, que és la que fa els equips. La meva dona s'ha vingut i ha comprès tant, que jo estimo el futbol, però això estic tan agraït a la meva dona. S'han dutxat amb aigua, s'han dutxat amb... Això deu ser la mestressa que pateix més que jo. A la porta, pluja, i si no tinc raó, me la talla, em faig monja. Com estàs, carinyo? No t'enfadis, però he anat a fer això de la PM, t'he fet sortir. Perdona'm, que no vindré a dinar. Vale.